Doncs molt bon dia, estem un dia més parlant d'habitatge a les dependències del Consell Comarcal, a la Casa Janer i Formosa, i de fet, després d'haver parlat sobre contractes de lloguer, també haver parlat sobre zones tensionades i sobre la borsa d'habitatge, avui parlarem sobre totes les subvencions que tenim a l'abast la ciutadania en matèria d'habitatge, i és per això que tornem a estar amb el Joan Rodríguez, cap del Servei d'Habitatge del Consell Comarcal. Molt bon dia, Joan. Bon dia. Seguim amb calor, Avui, un dia més. Sí. La qüestió, parlant sobre subvencions i lligant amb el que comentàvem la setmana passada pel que fa a la borsa d'habitatge i tots els arrendataris que es poden acollir en aquesta borsa del Consell Comarcal, parlem una mica dels avantatges i d'aquestes subvencions que poden tenir aquests propietaris, no?, que es puguin adherir. Sí, mira, com es va explicar la setmana passada, a la borsa hi ha un conjunt d'avantatges per lloguaters, però també per als propietaris, i una d'aquestes molt important i que és una iniciativa pròpia del Consell Comarcal que ja fa bastants anys que fem, és un ajut per poder, per una banda, per poder fer petits arranjaments, acondicionaments, actualitzacions. Què vol dir? Si un propietari necessita canviar la caldera, per exemple, es podria fer, però també altres coses com ara pintura, o canviar aixetes, o canviar tiradors, I d'altra banda hi ha el tema que els propietaris necessiten fer despeses en documentació, com podria ser la típica cèdula d'habitabilitat, el certificat energètic. Llavors, tot això, els propietaris que lloguen mitjançant la borsa de lloguer, poden tenir un ajut, que en aquests moments està oberta la convocatòria i ho estarà fins al 30 de setembre. Podran sol·licitar aquest ajut si són propietaris ja de la borsa o si venen nous, que per cert aquests propietaris que vinguin per primer cop a la borsa tindran prioritat, perquè, diguéssim, és una nova incorporació d'un habitatge. Pel que fa a aquestes subvencions, a part de tenir aquesta subvenció per tal d'arranjar algunes petites modificacions, tal com comentaves, pels propietaris que estiguin adherits especialment en aquesta borsa d'habitatge que comentàvem, també hi ha altres tipus de subvencions. Una, per exemple, està en fons Next Generation. Si ens pots explicar, fer res, 4 pinzellades sobre aquesta convocatòria. Aquest ajut ja funciona fa un parell d'anys, és en fons europeus Next Generation i està adreçat a rehabilitació d'habitatges sempre i quan aquesta rehabilitació tingui una finalitat d'un guany energètic, de que l'habitatge sigui menys, que gasti menys, que sigui més eficient. Això podrien ser d'unes finestres a uns vidres, a sistemes de calefacció o aïllaments de façanes, ja parlant de coses més complicades. Aquest ajut tant pot ser per un habitatge particular o una casa unifamiliar, per tant ho pot demanar un propietari directament, o hi ha una altra línia que és per edificis. Llavors una comunitat de veïns pot demanar aquest ajut, molt típic que seria, dic dues coses típiques. Un, aïllament de façanes, que això pot sonar molt difícil, però avui dia és relativament fàcil perquè en algunes vegades fa injectant, o sigui, punxant, la façana, per tant no s'ha de desmuntar la façana. I l'altra, poder bastant típica, és les plaques solars per a la comunitat. Aleshores, entenc que s'ha de fer un estudi previ per veure en quin nivell d'eficiència energètica està i un cop s'hagi fet aquesta rehabilitació també haver de fer un altre estudi. Totes aquestes ajudes s'ha de fer sempre tenint un tècnic, arquitecte pel mig, diguéssim, perquè ha de fer el projecte, s'han de demanar els permisos municipals, però també una forma fàcil de fer-ho és, per exemple, si jo vull posar una bomba de calor a casa meva, el primer pas més lògic i més fàcil és adreçar-me a un instal·lador i a partir d'aquí ja en parlarem. Pel que fa a altres línies de subvencions, hem parlat sobre la d'arrendataris, és a dir, propietaris, pel que fa a la borsa d'habitatge, hem parlat d'aquests Next Generation pel que fa també a rehabilitacions. També hi ha diferents línies obertes segons el tipus d'edat, persones joves, persones públic general i persones de més de 65 anys. Si volem fer també 5 cèntims d'aquests tipus de subvencions. Això seria l'altre paquet d'ajuts, que són ajuts per pagament del lloguer. Això són ajuts que es fan fa molt de temps, ara fa poc s'ha tancat l'última convocatòria que era el bo jove de lloguer, que era per joves, hi ha per gent gran, més gran de 65 anys. Sí, tinc una mica la sensació que es parla molt del bo jove a vegades per la tele i això, però que també potser la ciutadania
pots saber que a nivell de lloguer també es poden adherir aquests altres tipus de subvencions, Sí. per molt que no siguin joves, no? Sí, l'altre ajut per joves és l'ajut de la Generalitat directament per persones de fins a 35 anys Val? que paguin un lloguer, que reuneixin unes condicions, que el lloguer en la nostra zona té un límit, que serien 650 euros, però això és important mirar-s'ho, perquè a vegades en el que tu pagues de lloguer hi ha altres conceptes, com ara podria ser un traster, una plaça de pàrquing, etc., que això no comptaria, i sí, són aquests ajuts per gent jove, no? Dins d'aquest paquet d'ajuts pel pagament del lloguer. Perfecte. També, amb el que comentaves d'aquesta casuística que pot ser que hi hagi algun llogater que pagui més de 650, però que tingui una plaça de pàrquing, que tingui un traster, que tingui alguna qüestió més, aquesta lletra petita que diríem... Annexes, diguéssim. Aquests annexes, exacte. També, i relacionat amb el que comentàvem les altres setmanes, una mica com a conclusió també d'aquesta píndola sobre subvencions, que vinguin al Consell, que s'assessorin, no? Que tenen aquest servei gratuït per tal de mirar aquesta lletra petita i aquests annexes. Com hem vingut dient aquests dies, és sempre important en tema d'habitatge informar-se en detall de la teva situació. I en tot cas, sobre el tema d'ajuts, especialment els ajuts aquests pel pagament del lloguer, com que fer la sol·licitud, diguéssim, és molt i molt fàcil, no costa res fer-la, en tot cas, com a últim d'allò, dic, escolta, jo la faig i ja em diran sí o no. Clar. Però sí, prèviament estaria bé informar-se. Però com dic, si tu fas la sol·licitud i et diuen que no, doncs escolta, i si et diuen que sí, benvingut. Molt bé, perfecte. Doncs moltíssimes Merci. gràcies, Joan, una setmana més, la setmana que ve, i tornem i seguim parlant d'habitatge.